importància per sortir a la muntanya, òbviament, les botes, però no podem oblidar els nostres mitjons. Els mitjons han de tindre un acabat sense costures, han de tindre reforços a la part frontal i a la part del taló d'Aquiles per evitar, òbviament, els fregaments i no fer-nos les típiques llagues, en definitiva. És molt important que siguin molt elàstics, de manera que no ens faran arrugues. Hi ha una altra part, diríem, secreta del mitjó, que és la seva composició. El mitjó, en principi, hauria d'estar fet amb un material sintètic que ens mantindrà el peu sec per capilaritat, per contacte amb la pell, en definitiva, el que fa és absorbir la nostra suor i mantindre's els peus, doncs això, secs. D'aquesta manera, doncs, caminem confortables, evitem lesions, erosions cutànies, en definitiva. El mitjó és tan important com la bota, com podeu comprendre.